Som a l'esplai de Calella. Avui ens toca determinar i buscar un símil comparable amb el català i castellà. Ja hi som tots? Diu el director. Tots a una diuen, sí, ja som aquí. Au, doncs, comencem. A veure vostè, Cabello Pulido, què pot dir-me del català? Me cuesta expresarme en catalán. Prefiero el castellano. Té quelcom que obxetar, Maria? I tant, el català és més ric en sons, no pas el castellà. Com ho veu, això, Nemèsia? És així, n'hi ha volta de full. El castellà és uniforme, per ser universal, per la seva facilitat d'aprendre'l. No pas el català, que degut a la seva varietat d'expressió, diu molt en poques paraules. Vostè, Eleonor, què m'ha de dir? Estic d'acord amb totes elles. Així no té res a objectar? Sí, que la llengua catalana diu el que pensa, si té plena llibertat. Ai, Eleonor, ja veig que a vostè li dol el 155. I tant, molt. Vaja.